L'entrevista d'aquest mes la dediquem a una actriu que ha participat en muntatges com Gente Bien, La flauta màgica, La burgesa, Mamma Mia, Nit de Sant Joan i molts altres que ara repassarem. Ens estem referint a la Laia Piró, que li agraïm que hagi acceptat el repte de fer l'entrevista del mes. Moltes gràcies. I les nostres entrevistes són sempre un viatge en el temps. Comencem aquest viatge en el temps? Comencem, comencem. Com va descobrir la Laia el teatre? Val, a veure, a casa meva són molt amants del teatre, de la cultura i del teatre musical també. De manera que a casa meva, des de molt petites, jo i la meva germana, tant anar al teatre com veure pel·lícules de cinema musical, clàssics, em refereixo sobretot al cinema nord-americà musical, n'havíem vist una pila, perquè a casa meva el meu pare, vídeos VHS per un tubo de musicals. Llavors, des de molt petita, en realitat, feia memòria aquests dies i crec que el primer que vaig veure, bueno, crec que ho vaig comentar a casa, dic, m'ho estic inventant o és així? I sí, el primer que vaig veure així que em va impactar molt en teatre musical aquí va ser La botiga dels horrors, que jo tenia 7 anys. Però és veritat que és això, que sempre havia estat molt natural. El que mai m'havia plantejat era, no tinc una vocació de des de petita, 3 anys ja m'enfilava una cadira. No, mentida. Jo era una persona super, bueno, una nena super tímida, molt vergonyosa, llavors m'encantava veure, m'encantava veure l'espectacle, però inimaginable jo formar-ne part, o sigui, era espectadora. Això vindrà d'aquí una mica. Molt bé. I la descoberta de la música, la recordes? Perquè has dit que hi havia molt teatre, música, no? La descoberta de la música, és veritat que jo vaig anar a una escola on la música tenia molta presència, a l'escola, a la primària. Tenim una professora de rítmica suïssa, i la senyoreta Brigitte ens feia tot el llenguatge musical a través del cos. I això era brutal. Després teníem danses modernes. La professora de primària, em sembla que era de segon de primària, la senyoreta Neus, jo no sé si havia estudiat dansa a l'Institut del Teatre, però ens feia dansa. La qual cosa, jo a l'escola ja respirava molt la música. I també és veritat que la meva germana havia tingut problemes de veu i moltes disfonies i una amiga de la família els va recomanar que apuntessin a ma germana a una coral. Com que ma germana és més gran, a mi també m'hi van apuntar, saps? La petita, sí, la gran ho feia, hop, el dissabte al matí. I allà és on vaig començar a veure que la música m'encantava i que cantar m'encantava, gràcies a les disfonies de la meva germana. I tenim, doncs, el teatre, la música i la dansa. La dansa, en realitat, sempre va ser l'assignatura, no et diré més pendent, però és veritat que això, a l'escola fèiem dansa, però fèiem dansa moderna, dansa tradicional, és a dir, sardanes, munyeires, dansa jazz, vull dir que fèiem com un popurri, però molt a nivell escolar. Llavors, és veritat que amb la dansa m'hi vaig trobar més tard. No és allò que des de petita hagués fet ballet i tot això, no. Però bé, al final, mira, també el cos, ja, no et tires. I per tant, tenim aquestes tres disciplines que són les que acostumen a trobar-se, no? Unir-se en el teatre musical, però has dit que no era la teva vocació perquè vas començar a estudiar Humanitats, no? Sí, és veritat que quan vaig començar Humanitats ja volia fer teatre, és a dir, ja hi havia una intenció i de fet vaig acabar Humanitats perquè a l'escola a Cou vaig tenir un professor de literatura que era boníssim. Jo vaig començar a fer teatre més cap als 14-15 anys, sí, de l'escola i tal. I el meu tutor Cou ho va fer molt bé de tutor, i em deia, és que una actriu, Piró, o sigui, ha de ser una persona llegida, ha de ser una persona amb cultura. Un actor no pot ser el que no. Tu has, saps? O sigui, has d'estudiar, has de saber, has de llegir. Val. Llavors, el Cou vaig posar de primera opció, a la CL vaig posar comunicació audiovisual i no vaig entrar. I segona vaig posar Humanitats, que vaig entrar. Tot això, prèviament, jo aquell any vaig fer, en acabar Cou, vaig fer les proves d'accés a l'Institut del Teatre i no vaig entrar. La qual cosa va ser, val, doncs ara ve un any que serà un desert de la meva vida. I per això vaig anar a la Pompeu a fer Humanitats i bé, molt, la veritat és que, vist, no?, cap endarrere, és una motxilla que portes d'experiències acumulades que serveixen. I a la Pompeu també vaig acabar de fer el clic, el millor de la Pompeu per mi va ser l'aula de teatre de la Pompeu, i o sigui que allò va ser com, no?, i també un any més d'experiència, doncs sí. I clar, has dit que estaves estudiant Humanitats, l'aula de teatre de la Pompeu, cantaves, no?, degut al que t'havien apuntat també per el que comentaves de la teva germana, i som aquí al Memory,
no? Perquè algun bon dia algú devia dir, m'apunto. El bon dia va ser que de sobte, jo vaig començar de sobte, però d'un dia per l'altre, a mi em sembla que m'agradaria fer teatre. I clar, a casa meva, al·lucinant d'on surt aquesta. No, però jo, a veure, jo deia, primer deia que volia ser mestra de nens petits, després, quan vaig començar, jo volia ser geòloga, antropòloga, després vaig fer física i química, vaig dir, ui, potser no ho seré. I se'm va girar com, va ser això, als 14, als 15, i primer em van dir, escolta, primer fes un curs d'estiu i prova-ho, no? Perquè així de sobte, jo a l'escola, si es podia fer teatre, jo vaig fer ceràmica, vull dir, no feia teatre. I llavors vaig venir per primera vegada a un curs d'estiu aquí a l'Escola Memory, que jo crec que vaig descobrir l'Escola Memory, perquè en aquella època, ja ho sabem, que no hi havia internet, o sigui, el que teníem era les pàgines amarilles, acadèmies de teatre, acadèmies, no? I veies. I jo diria que vaig descobrir Memory amb una entrevista a la ràdio, que crec que li feien a l'Àngels, que explicava que obriria una escola de teatre musical. I jo allà vaig fer, what? Perquè va ser la primera vegada que era com, ah, val, tota aquesta fantasia, no? Clar, jo havia vist el... Bueno, Maricel, no, que ja ho portes. Ah, et pots formar, o sigui, es podrà fer a Barcelona, això? Llavors vaig començar... I ho puc anar a fer jo, no? Clar, i es pot. Llavors vaig començar un estiu, venint a fer un intensiu d'estiu, i llavors, clar, vaig entrar aquí. De fet, o sigui, vam fer el curs d'estiu en aquesta classe, en aquesta aula, precisament. I recordes quin taller... Sí, clar, ho record. Home, hi ha com unes coses que se queden gravades per tota la vida. Ho dirigia el Ramon Molins, del Zoom Teatre de Lleida, i el text era Història d'un cavall, que te la puc cantar tota, si vols, no sé de qui era el text, però tal. I en realitat jo feia un personatge molt típic d'intervenció, clar, un curs d'estiu, que tens una pila de criatures, doncs cadascú fa un trosset. Vull dir que ni protes ni res, vull dir, petita intervenció, però mira, m'ho vaig passar pipa, i el Ramon ja em va dir, carai, doncs a veure si segueixes, Vull dir que va ser una de les primeres persones que em va animar a dir, tira per aquí, a veure què tal. I llavors sí, vaig fer un parell d'anys, tota la formació durant el curs, que veníem els dissabtes del matí. Tot això, mentre jo seguia fent això, el bup, cop, bup, bup, bup. I aquí vam arrencar. I estaves així animada per hi ha més gent i vas dir, torno a l'Institut del Teatre? Sí. Clar, el primer any, jo, clar, ara veig que hi ha escoles que formen a la gent. Jo no sé si en aquella època nostra, però l'any 97 era, 97-98, jo havia vist un reportatge d'un 30 minuts, que no sé ni si es deia 30 minuts llavors, de l'Institut del Teatre. Jo tenia ni idea de res, no coneixia ningú, per tant, et presentes... I segurament una cosa que ens passava, jo tenia molts referents de gent que s'havia presentat per text, no per musical, que són unes proves específiques, era com, no tinc tantes referències, com ha de ser això, no? Exacte. Per tant, el primer any, que no tinc un mal record, de fet... No vaig entrar perquè aquelles coses que passen, que a l'institut hi havia molt poques places. Doncs recordo perfectament el taulell de suro amb la llista i feien una ratlla, no? Exacte, sí. I veure la ratlla i dir, ai, estic per sota! Però jo com que vaig dir, bueno, doncs va, aquest any tal. I llavors aquell any em va anar bé, és això, vaig fer humanitats, vaig començar la Nancy Tunyón, per tant, vaig fer interpretació, vaig seguir fent classes de cant individual, vull dir que no vaig parar. I l'aula de teatre també em va anar molt bé perquè va ser un dels altres mestres que em va com encoratjar, no? Primer vaig tenir com el Ramon, després vaig tenir el Pep Anton Gómez, que recordo acabar el taller de l'aula de Pompeu i dir-me, tu què fas aquí? Vés-te'n a l'Institut del Teatre. Jo, bueno, ja ho tornaré a provar, Però llavors és veritat que aquell estiu m'ho vaig preparar, o sigui, vaig fer coses... És veritat que crec que ens ho seguíem preparant nosaltres, és a dir, vull dir, jo li ensenyava a una amiga m'ho ensenyava a mi, sí. Però llavors sí que aquell any ja vam anar, no?, molt... Bueno, ja ho has fet una vegada, ja veies amb què t'havies equivocat, i llavors ja, i llavors sí, llavors vaig entrar a l'institut. I com recordes aquella setmana d'estar allà, o 15 dies, no?, quasi bé, d'estar ara a fer esgrim, ara a fer dansa, ara a fer dicció, ara a la tarda passes a la cançó. És que allò, clar, era un somni, no?, per nosaltres era el somni fer realitat, no?, i dius, no, en sèrio em passaré 8 hores al dia fent tot això? Molt bé, és veritat que aquella vegada també anava
vaig agafar una cançó que m'anés, vull dir, que m'hi sentís molt còmode. Clar, perquè ara les proves d'accés et donen ja unes cançons, però fa uns anys, no gaires, podies portar el que volguessis. I llavors vaig agafar el Nothing de Chorus Line, a la Morales, i aquí ja sí que era, m'ho tirava molt com cap a casa. I recordo, tinc molt, bueno, molt bon record, la veritat. I sí, sí, sí. I a més, a l'institut, no? Recordo un Into the Woods, no? Sí. Un Lady in the Dark. Sí, a l'Into the Woods vam coincidir. Exacte. Sí. Però vull dir que, això... que eren grans tallers també, grans oportunitats de fer obres que segurament Into the Woods no s'havia vist. No, no. Professionalment, i que... ni Lady in the Dark tampoc. I al final, jo quan estava a l'institut pensava, mira, jo no sé si al final m'hi podré acabar dedicant. Però escolta, el que estem vivint ara aquí, no? Poder tenir una orquestra, no? Amb el Lady in the Dark, poder tenir orquestra... I tu diguts, o sigui, aquests supermuntatges, mira, escolta, tot això que ens emportem, no? Ja que... I sí, encara ho penso ara, que realment els tallers que es fan a l'institut, dius, buah, tenen una envergadura que dius, ostres, que xulo, quina passada, i... No sé. Sí, que ho aprofitin, no? Que ho aprofitin! Malauradament, veure, alguns potser no tornen a estar mai més no amb una orquestra. Exacte, no seràs tan... Exacte. Que a vegades és un pensament que tens, jo ara no els diré això, pobra gent, o sigui, estan aquí suant, però és veritat, potser hi ha algú que mai més tindrà la sort de poder cantar amb una orquestra i... Aprofita-ho, aprofita-ho, que mai saps. I d'això d'anar aprofitant, vas acabar l'institut, però vas seguir-te formant a diferents llocs, no? Des d'Eòlia, el taller de músics, sí. No? La que es coneix com a Voicecraft, sí. No? Sí. La part més musical, purament. Exacte, clar, a l'institut, al final, és una formació que hi ha uns crèdits i no t'ho pots, no? O sigui, no t'ho pots inventar i tots voldríem fer mil més hores i no es pot. I llavors és veritat que jo ja havia començat a fer classes de cant individuals abans d'entrar a l'institut i llavors, exacte, quan vaig sortir a l'institut era, val, molt bé, què penso que vaig coixa, no? Bueno, vaig coixa, al final encara ara em segueixo. Que puc complementar, no? Sí, i que em segueixo formant, o sigui, no he parat mai. També, bueno, és que m'encanta, no? Fer cursos i descobrir i tal. I llavors sí, per una banda veia que m'agradaria poder arribar a un assaig i poder llegir jo la partitura, que era una cosa que, en funció del bagatge que portes musical, miracles a Lourdes, no? I llavors, exacte. I llavors, era una cosa que veia que havia de picar pedra, i ostres, si vaig picar pedra, perquè el taller de músics, clar, a ells els és igual si tu vols ser actriu o vols ser... No, no, tu estàs allà en tant que músic, per tant... Ostres, molt exigent. I llavors allà també vaig fer una mica de piano, que encara hi soc, barallant-me amb el piano, i estil, Voicecraft, també era perquè just era aquella època que començaven a arribar, no? Que clar, no tots els musicals els podies defensar amb una tècnica més clàssica, més coberta, sí, sí. Sentíem Rent, però no podíem fer els aguts del Take Me or Leave Me, i què ens passava, no? I no sabíem. I llavors sí, allà vaig fer els cursos d'estil amb la Viv Manning, que allà vaig conèixer la Viv Manning, que després... amb els anys ens hem anat retrobant. La tornarem a trobar cap al present, no? El present, el present. I has dit un nom que estava de professor, no?, de teatre, que va ser el primer director, després, no?, el Pep Anton Gómez, no? Sí. Que vas fer al Pati, no?, que va ser com el primer peu, no?, en el teatre professional i, a més, al teatre lliure. Això va ser... Això és fort. Això és fortíssim. I són aquells records que dius, queda l'olor, o sigui, tot... Allò va ser brutal, perquè això que deia al principi, que a casa meva els meus pares viuen a Gràcia, jo havia anat molt al Teatre Lliure, i jo hi havia muntatges que, Arsènic i puntes de coixí, o sigui, hi havia espectacles que jo m'havia mort de... En aquest cas de riure, perquè era espectacular. M'encanta, sí. Però que era teatre, no era teatre musical. I el Pep Anton, ens havíem trobat a l'aula de la Pompeu un any, pum, llavors jo me'n vaig anar a l'institut, però clar, al Pep Anton jo no li vaig dir mai més res. No? Perquè, clar, tampoc no et tornes a veure. I vaig tenir la sort, la fortuna, que un taller de tercer de l'Institut del Teatre va i ens posen el Pep Anton Gómez de director de taller de musical amb el Carlos Morera, que vam fer un Goldoni moníssim, moníssim, amb musical, amb boleros, tangos, va, brutal. I allà ens vam retrobar amb el Pep Anton, que el Pep Anton va dir... Ens tornem a trobar. I ets tu, no? Ens tornem a trobar, clar, jo supercontenta, perquè al final era, de ser un director, de sobte era, no, és el meu profe de teatre de la universitat. I llavors el Pep Anton
Sí, em va trucar per dir, mira, tinc un muntatge al Teatre Lliure, m'agradaria que fessis una prova. Saps aquella inconsciència que vas a fer proves sense saber que en realitat estàs fent una prova, no? Però que és el millor. Ah, val, perquè em va dir alguna cosa com, llegirem l'escena, llegirem el text, no? No vaig sentir en cap moment, això és un càsting, tal. I vaig anar a la mar de com, ah, doncs sí. Ostres, clar, de sobte va ser com un moment, no? Va ser superbonic. I clar, el Teatre Lliure pensa que la història del Teatre Lliure, per si, no? En si mateixa, com a figura del teatre sí, sí. Català, i els companys, no? També la companyia, perquè al final jo ja era la jove, i allà hi havia, no?, gent amb una experiència, un bagatge, bueno, gent que he admirat tota la meva vida fent teatre, i sobte dius, mare meva, estic fent escena treballant amb aquesta gent, que guai. I no només el Teatre Lliure, que és un puntal dins la història del teatre català, perquè llavors ens n'anem amb Joan Font i els comediants, diguem-ne, d'estils molt diferents, però sí. Un altre puntal sí. A la història del teatre català, no? La història de comediants és brutal, perquè... Que a més també era el Gran Teatre Liceu, aquí, en aquest cas, això no? Això també. A l'Allegro Vivace. A l'Allegro Vivace. Això va ser fortíssim, perquè quan jo havia començat a fer teatre, això, als 14, 15, 16, un professor de teatre que vaig tenir... Fèiem una assignatura que es deia EATP, a segon de BUP, que era com una cosa com pseudoprofessional, de cadascú havia d'escollir, doncs jo faré fotografia, doncs jo faré no sé què de l'empresa, i hi havia teatre, allà va ser una a l'escola i jo vaig començar, no? Que era gran. L'Hernán, la seva dona era la Marisa Gerardi, ballarina, i membre de... havia treballat amb comedians, i es feia una audició per un espectacle de comedians que va resultar ser Tempus, que es va fer el TNC, i buscaven una actriu que semblés una nena, molt joveneta. Vale. Llavors l'Hernán em va... em va donar el telèfon, em va dir, llama. No, hosti, xungo. Això va ser una experiència guapíssima. Però la qüestió va ser que vaig fer les audicions i tot, i aquesta feina no va sortir. I jo em vaig quedar... Ostres, no? Això, i clar, jo encara estava fent BUP. Llavors Comedians es va quedar com allà de jo una vegada, vaig fer una prova... Bueno, la prova és que jo no havia fet càstings mai a la vida, vull dir que era el càsting, era l'únic càsting que havia fet. I llavors acabem, jo acabo, llavors salto a Allegro Vivace, estava a Anglaterra, perquè era un estiu que jo, quan vaig acabar l'Institut del Teatre, se'm va posar una mica aquí, que jo volia anar a fer un postgrau o alguna cosa a Anglaterra. Perquè m'havia quedat la cosa que no havia pogut fer l'Erasmus a la Rose Bruford. Perquè en aquella època els de musical, amb l'Institut del Teatre, el conveni el tenien amb una universitat a Polònia. Llavors, jo no volia anar a Polònia. Llavors, jo estava a Anglaterra i vaig veure que llavors hi havia càstings de comedians, que vaig anar un estiu a currar per veure a veure què es feia. Després vaig descobrir que a Anglaterra tot era caríssim, viure allà era que havia de treballar tot el dia de cambrera per pagar l'habitació, o sigui, que havia d'estudiar, no? No era possible. Llavors vaig tornar per fer les audicions de... Allegro Vivace amb comedians i allà em vaig retrobar amb el Font, amb la Montse Colomer, pom, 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 pom. I aquí vam arrencar amb comedians una llarga història. I a més, que els anirem trobant els comedians, però que a més aquest és un espectacle que s'ha anat reposant al llarg del temps. Clar, també és diferent, no? Quan va ser la primera vegada, quan es va fer el 2004 o el 2018, no? Bueno, clar, una cosa és fer-lo quan tens 24 anys, una altra cosa és fer-lo quan dius... jo recordo l'Allegro Vivace, però clar, és això que té el Liceu, que no fan llargues temporades. Fan quatre funcions familiars, dos caps de setmana familiars, dos, i d'aquí un any ens tornem, no? Llavors, anàvem passant els anys. Clar, jo amb l'Allegro Vivace recordo parlar com el director resident o ajudant de direcció, que era l'Emilià, i dir-li, Emilià, tot bé, però estic embarassada. T'ho dic perquè... si em desmaio o alguna cosa, que no m'havia de passar res. Però vull dir que amb Allegro Vivace vaig tenir dos fills, que arribava... També van entrar moltes actrius, i jo ja va haver un moment que em vaig com acomiadar de l'espectacle, però després allò que el Tetris es va tornar a desfer i em tornen a trucar, escolta, que fulaneta no pot, que podries tornar a venir... I al final era, escolteu, que jo ja no sóc una nena, vull dir, no, que no és un personatge, no, ja no sóc una nena, quina vergonya. Però va durar molts anys, sí, amb això, amb temporadetes molt curtes, però molt bé. I de comedians, no? Trobem també l'Arbre de la Memòria, no? Sí. Sarau de Gala, és a dir, Les Mil i Una Nits, i a més amb gires, que això també és una novetat, no? A la vida, de dir, me'n vaig a Europa, Estats Units,
a fer una obra de teatre lluny dels meus, de la meva família, i Comediants passa a ser segurament, no?, la teva família. No? Molt, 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 una passada. Encara ara, eh? És a dir, vull dir, encara ara, vull dir, per mi, és que és casa, Caret és casa, perquè primer que hi has entrat jove, primer, després que els admiraves molt prèviament i de sobte t'acullen i ets una més com de la família. Després tot aquest bagatge que té de companyia artesana, no? Que era un espai de creació on ells ho feien tot, tot i que no, els escenògrafs, però tot allò. Sí, sí. I aprens... La creació col·lectiva, clar, que ara torna a estar com de moda i a l'ordre del dia, però això, aquelles èpoques es feia. I descobreixes una altra manera de fer teatre i també et posa un altre lloc com a intèrpret. I sí, els agraeixo infinitament i sempre els agrairé perquè vam viatjar molt i poder actuar en un festival de teatre a Chicago o a Mèxic o a Singapur. Jo, és que no tenim altres companyies aquí que amb qui ho hem pogut fer i em sento super afortunada d'haver estat allà. I de fet és això, vull dir que encara ara fem coses, no? Que a vegades ara són coses diferents perquè Comedians ja està en un altre punt. Però no sé, ara doncs al setembre vam fer encara una cosa a les Corts, hem fet l'arribó del Carnaval a Barcelona molts anys amb el Jaumet i la Cinqua i seguim, és això, és família, la és família. I el 2005 trobem un muntatge musical que es va fer al Teatre Condal, dirigit per l'Àngel Llàzer, no? La màgia dels Quiquits, no? Dels Quiquits, sí. Això... Que estava, jo recordo tenint una imatge que em va venir quan preparava l'entrevista, amb una lluna. Totalment, la Peques estava a la lluna. Sí, o sigui, no, la metàfora era una nena que estava a la lluna, o bueno, el meu personatge, que estava a la lluna, i llavors la trama era realment els amics tot el que feien per aconseguir que retornés a la Terra, a la Terra. No? Que la baixada, a més, era amb un tobogant xulíssim. Aquest espectacle va ser superbonic, primer que l'equip era preciós, també, i també perquè... Crec que era les primeres vegades que s'encarava el teatre familiar amb les condicions o amb el rigor del teatre per adults. I a més era una producció notòria. Era una superproducció. A nivell d'escenografia, vestuari, no? Com unes perruques tot. Que portàveu tots. I els sous, perquè això passa molt, no? Que sembla exacte. Que la gent que treballa en teatre familiar deu ser que mengen menys o que el seu lloguer és més barat o... I no, i resulta que no. I en canvi, ostres, com costa equiparar o que s'entengui que és que els intèrprets són els mateixos, que la qualitat, que el rigor, que la feinada és la mateixa. Ens dirigim a qui ens dirigim. Sí, el públic té una edat diferent. Exacte. I amb els Quiquits és veritat que hi havia aquesta voluntat d'un rigor a nivell de producció, que sí, que és el que feia que l'espectacle... Doncs ara ja estem més acostumats, no? Amb el Petit Príncep, llavors no. Sí, sí, no. Hi ha moltes companyies que ja fan espectacles sí. amb aquest rigor, però abans segurament no és que no el volguessin fer, és que no podien. No podien, exacte. És això. I després, un any després, el 2006, al Teatre Versus, no? Hey. Que és una sala on ha sigut... cultiu de molts espectacles de petit format. Totalment. S'hi va fer la primera versió en català de... John i Jen. Això era... Això va ser... A més, amb companys de luxe, no? Clar. El Jordi Vidal, sí. escena i direcció I musical David, del David Xavier... Pinto, Xavier Torres, a la direcció musical. Bé, allò era un projecte que naixia doncs, amb una clara voluntat de crear companyia, de crear equip. De fet, sí, ens dèiem la Jota. I clar, va ser una passada. Va ser una passada. L'experiència, sí, brutal, l'exigència, el rigor... Nominada a Premis Butaca, també. Nominada a Premis Butaca, sí, ben cert. De fet, les dues nominacions que tinc als Premis Butaca, tot el respecte, és gràcies al David Pintó, i al David Pintó et diré, perquè una va ser amb John i Jen i l'altra amb la Burgesa. Sí, a John i Jen, brutal. Després, veritat que va costar molt que el projecte tingués més continuïtat, més enllà del Versus... Però sí. Però bueno, allà vam posar una llavor d'unes ganes de treballar, d'entendre una manera també d'entendre el teatre musical, o quin, dins del teatre musical, quin gènere, no? Perquè després al final descobrim que dins del teatre musical també... Sí. Doncs aquesta cosa de petit format, de més de l'actor que canta, que no el cantant pròpiament, o històries, no? D'explicar una història. Sí, i a vegades també no és només la companyia, no? Que si té més espectacles, sinó que també pot ser... encara que potser no en tingui, han creat ja un punt que pot ser referent
perquè algú altre torni a posar o segueixi pujant, posant una llavor, no? Tant de bo, sí, sí, sí. I també hi ha un punt aquest de no sempre haver d'esperar que em truquin o que surti, que es publiqui una audició, sinó, ostres, a nosaltres què ens agradaria fer? Què ens agradaria tal? I amb tot el que implica, no? Que llavors és quan descobreixes el meravellós i horrorós món de... Fastignant món de la producció, no? Sí, la producció i els diners, no? Que... Exacte. És la part feixuga. Quan ets un equip petit, evidentment no et pots permetre pagar un sou a una persona que faci aquesta feina, quan aquesta feina és una feinassa en majúscula. Ja. Ah, sí, aquestes coses, sí, sí. Que ja ens hi trobem, ja ens hi trobem. Ens hi hem trobat tots i tots hem passat per tot, no? De moments d'ara sí, a moments de dir, ah, aquí ja m'he cansat. La vida són contrastos. Sí, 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 sí. I seguim amb un muntatge amb una companya que segurament devies conèixer, de referent, que era la Roser Batalla, no? Bueno, conèixer i admirar. Clar, jo la Roser... Des de l'ombra. Des de l'ombra, sí. Exacte, també l'admirava des de l'ombra, vull dir, aquí des de casa meva o des del teatre, clar, l'havies vist a Maricel, l'havies vist a Flor de Nit. Al Flor de Nit. Clar, bueno, era una actriu. Referent. No? És una actriu referent, catalana. I llavors sí, era un monòleg i jo li posava la veu cantada al personatge, al seu personatge. I era per un festival, en realitat, aquest muntatge. Al Festival Lola d'Esparreguera. I sí, a veure, és aquests muntatges, no?, que fas com... Pa, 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 però bueno, es mantenia aquest equip que havíem creat sí, de... Sí, exacte. Sí, David Pinto... I era com, vinga, va, no?, seguir una mica manxant, no?, el motor. Doncs potser Joan i Jen al final no havia agafat el camí que a nosaltres ens hagués agradat, però va, no deixem de fer coses. Mm. I el mateix any, el 2006, a la Sala Villarroel, Els Hereus, no? Ah, això era text. Això era text. I això és una cosa que cada cop que ho comentem aquí a l'entrevista del mes, jo crec que és meravellós i que li hem de posar un èmfasi especial. Que una actriu o un actor és actor o actriu i pot cantar, pot parlar, no? I això ens agrada, no? Ja no som actors i actrius de musicals. Això ens agrada i treballem per una mica treure'ns aquesta... No? Ningú qüestiona que la Meryl Streep canta. És un exemple que també ha sortit aquí a les entrevistes. Hugh Jackman canta. No, Mills canten. I llavors tu els veus i un dia els veus cantar i dius, ah, però a sobre canta! I dius, clar, clar, és que a veure, quin és el problema? Quin és el problema en cantar? No sé, sí, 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 una mica, doncs sí, genial. Encantada, era el Pep Anton una vegada més i encantada de la vida que confiés en mi com a actriu. Sí, sí, era comèdia, era també amb actors, a veure, Amparo Moreno, ostres, no la coneixia personalment i teníem allà l'Amparo Moreno, Jordi Vila, l'Eva Barceló, el Pep Ferrer, l'Àngels Bassas, molt bé, encantada. De companys. Encantada, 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 sí. I després d'aquests muntatges arriba un muntatge que fet en un lloc que ja malauradament no existeix, no? Que era el BTM, el Barcelona Teatre Musical, on s'hi feien molts espectacles musicals. Un que va estar molt de temps allà va ser el Mamma Mia. Mamma Mia. La primera setmana dels assajos de Mamma Mia, de debò que pensava, ara em trucaran per dir-me que s'han equivocat. Perquè, clar, jo vaig anar fent audicions i, clar, jo audicionava per personatges que tenien com, no?, o la Sofi, però, bueno, la Sofi, ja estava clar que la primera Sofi no érem les noies que estaven fent l'audició, però que hi havia opcions, o les amigues de la Sofi. Però llavors, clar, aquests muntatges es necessita molta gent, el que li dona l'elenco, elenco masculino, female, male, tot, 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 tot. Llavors han de fer mil tetris. Llavors em van acabar donant covers d'amigues i tal, però la meva figura era de cor. Female one, era la one almenys. Màxim respecte perquè treballa sí, sí, en un cor. Swings o els cors. El swing és un tema per fer a part la feina que és fer swing, realment, de ser un swing. No, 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 què va. Doncs em va encantar perquè vaig descobrir el que és estar en una superproducció, el que és que et vingui un team, international team, no sé si eren, bueno, anglesos, sí, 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 a dirigir. Però que era molt interessant perquè bueno, són uns espectacles que ells ja saben el recorregut que fa el meu track, no? Han d'anar a posició tal, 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 i això és el que t'ensenyen. Després, a les escenes, si hi ha text, donen més marge a introduir una mica la cosa més local. Però el cor, no.
el cor era, o sigui, jo podia anar-me'n a Londres i dir, mira, aquell és el meu track, perquè anava vestida com jo, tenia les mateixes posicions ballant, tot, tot. Llavors faig la broma que pensava que em farien fora, perquè clar, al final Female era de les que, més com que, de les que havia de cantar més, però també havia de ballar, evidentment, perquè això era el cor. I com que sóc baixa, no em posaran al fondo. Llavors em posaven a primera fila i era, però, mare de Déu, però és que hi ha ballarins brutals. Llavors, és veritat que, clar, aquesta gent en saben molt. Allà et molt. Vas trobar amb la dansa. Allà vaig suar la cansalada amb la dansa, mare meva. No, vaig tenir companys ballarins, de veritat. Carles Carrasco, Jan Moix, vull dir, gent que em van ajudar una pila, perquè clar, era com, aquí ara hem de fer veure aquí un pas que sabem ballar molt, i tira, tira. Però sí, va haver uns dies que pensava, val, ara veuran que no, que al final jo no sóc el perfil, perquè no puc estar ballant a primera fila, sí que puc estar cantant tot. És veritat que aquest Mamma Mia, a diferència d'altres que s'han fet després que m'han explicat, el cor, quan no estàvem a escena, estàvem darrere l'escenari amb unes cabines de so que havíem preparat, que es deien booths, i estàvem cantant totes les cançons. Totes vol dir que, Mamma Mia, no sé, hi havia, diria, entre 25 i 30 temes. Hi ha molts temes, exacte. I a veus, a veus. Vull dir que allà hi havia una feinada, però bueno, brutal. Però vull dir que no paràvem ni un moment. El que passa que, no és que no fos agraït, era agraïdíssim, però vull dir que sorties a escena tres vegades per estar aquí dalt, perquè l'energia de Mamma Mia és aquí dalt, però quan no estàvem a darrere, xiqui, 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 no, estàvem allà amb els cascos, mirant per la pantalla d'Arnau Vilà, cantant, que a més, o sigui, allò era, però molt bé, però allà em va encantar poder coincidir amb la Nina, després amb la Moni, amb la Montse Rius, amb la Roser, també ens hem tornat a trobar, Albert Montanyola, Xavier Mestres, clar, també és el mateix, gent que has admirat molts anys i que, i de sobte, que bé, que estàs allà amb ells. Estàs allà. I una gent d'aquesta que has admirat durant molts anys, no? Segurament els havies admirat perquè estaven en una companyia mítica, catalana, que d'aquí molt poc ja haurem de parlar en passat, sembla ser, que és de Goll de Gom, i que tornava a fer un muntatge que havia estrenat l'any 81, exacte, que era Nit de Sant Joan. Sí, sí. A Nit de Sant Joan, de fet, vaig fer les audicions i no em van agafar, van agafar la Pili. Però la Pili, amb la Pili molts anys ens vam anar trobant, que era allò que feies l'audició, deies, hi ha la Pili, doncs primer anirà la Pili, la primera anirà la Pili, si la Pili no li va bé, però molt bé. Crec que també és important treure una mica de ferro a... No, per sort, no ho vivim des de la... No ho vivim, vull dir, en general, és bo no viure-ho des dels nervis, la rivalitat. Sí, hi ha una competitivitat, no? És que no té cap sentit. Perquè al final, després, si ens acabarem tots trobant en algun moment i mira, doncs si no fas això, doncs mira, perquè no havia de ser, no tal. Llavors, Nit de Sant Joan, la Pili es va quedar embarassada i llavors ho havia començat a assajar, però va deixar, ho va haver de deixar. I llavors va ser, em van trucar, superfeliç, molt feliç, perquè per d'agull havia fet altres audicions i... I sempre era allò que, ai, sí, però... I sí, i llavors va ser fantàstic. Clar, i a més allà cantaves una cançó que potser el disc passa més desapercebut, el disc original de la Nit de Sant Joan, perquè ho canta tot el Jaume Sisa, però la gent que recorda l'Anna Briançó en directe cantant-lo el 81, hi ha molta gent que la recorda, no?, el 94, la Montse Rius cantant el bombero, sí, Joan, sí, sí. I després ve amb uns rearranjaments nous brutals que va fer el Xavier Torres. Xavier, no? Torres, exacte. I jugant amb el foc, recordo, amb un llibre. Sí, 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 amb un llibre que el Joan Segura, mestre de mestres, que era un cap tècnic, bueno, de fet jo el coneixia de Comedians, que era el que ens posava els petardos i em deia, et poso un petardo aquí darrere, tu tira! I deia, però vols dir? Vull dir que me vaig tornar a trobar i Joan, ara què serà? Diu, això és un llibre tot controlat. Sí, era un llibre preciós, això que feia el foc. Molt bé, la inconsciència també de dir, ostres, en el moment dius, ai, és el bombero Joan, m'encanta, després dius, ostres, cuidado que la gent té un referent bastant d'allò del bombero Joan, però la veritat és que brutal, molt bé, molt, molt, molt. I a més va fer molta gira també d'aquest espectacle. Molt. Va estar al Bars a Barcelona. Va estar al Bars i amb aquest sí que vam poder fer Catalunya, i també vam poder marxar, també vam fer, o sigui, Canàries, recordo seguríssim, vull dir que vam fer bolos. No vam acabar fent Madrid, que era una cosa que estava allà, que planejava si al final sortiria o no, i Madrid no hi vam anar, però sí, sí que vam fer bolos també, sí. I després d'aquesta Nit de Sant Joan, que molta gent el té a l'ADN, no? Jo crec que hi ha uns espectacles que, sempre ho dic aquí a l'entrevista del mes, ha quedat gravat molts cops,
que potser els han menystingut, però que han marcat a una quantitat de, sobretot, nens i nenes, que són les Cantànies. Bueno, és que el projecte Cantània és... És una barbaritat, aquest projecte, no? És meravellós. És meravellós, perquè... Sí, és que, és que portaran aquella seva Cantània a l'ADN tota la vida, no? Jo crec que sí. Jo crec que sí, perquè l'experiència és brutal, també el material que es treballa, com s'ensenya el professorat de música, que després els mestres i les mestres s'ho emporten a l'escola i es passen tot el curs treballant. Jo això ho explico, ho sé en coneixement en tant que intèrpret, però també en tant que mare, que he tingut fills que han fet Cantànies, els dos. I sé el que és, o sigui, sé el que és per al profe o la profe de música, que aquí al final la Cantània, jo crec que qui s'ha de posar més en valor són els mestres i les mestres de música que fan la feinada... Primer, de formar-se a l'auditori sobre el material que s'ha de preparar i després portant-lo a classe. Increïble. Vull dir que al final allà, per l'intèrpret, ni t'explico, no? Primer perquè tens una orquestra, sí. Després perquè tens centenars de criatures... Estàs acompanyada, no? O tu els acompanyes amb ells o ells t'acompanyen a tu, depèn de com es miri, no? Jo els acompanyo amb ells, o sigui, els protagonistes són ells. És una passada, és preciós, és preciós. Per tant, si algú li arriba la proposta d'interpretar alguna Cantània, que no digui que no, eh? No, és un regalasso. De fet, jo m'havien agafat per una Cantània que no vaig poder fer perquè estava embarassada del meu primer fill i just sortia, vull dir, sortia a comptes quan coincidia amb les dates i llavors em van repescar uns anys després amb Beceroles. O sigui, i vaig estar encantada perquè em semblava un projecte meravellós i era, mà, catxos, ara no podré fer això. I mira, després torna, que al final sí, sí. És que tot, a vegades les coses per sort tornen. I una cosa que torna, perquè i torna al mateix lloc, perquè fa 6 anys ho vam parlar amb l'Àngels Gonyolons a l'entrevista al Més Aquí, va ser un muntatge dels Comedians, Persèfone. Clar, jo li diria, és ja multidisciplinar, no?, aquell muntatge, perquè sí. Hi havia de tot. Sí, sí, exacte. Hi havia l'essència de Comedians, que era el món de la màscara i el cos, això era com l'essència, però tot això... vestit, no? Acompanyat realment d'un text, d'una dramatúrgia més potent, a més teníem l'Àngels, no?, que tirava per tot un univers, llavors les màscares, els personatges de cor, érem com una mica el seu contrapunt, va ser un macromuntatge, a més era una coproducció amb el Centre Dramático, imagina't. Doncs mira, vam fer a Madrid, funcions a Madrid, al Maria Guerrero, gràcies. Després vam venir a Barcelona un altre cop al Teatre Lliure, a Montjuïc, clar, era com, buah, quina passada, sí. I a més, tinc molt bon record, a més, és que Persèfone, a més, em va enganxar amb l'embaràs del meu segon fill i amb Comedians això era brutal, que... Sí, és una actriu que està embarassada, i què? Està fent funció, sí, està embarassada, no passa res, no? I podia sortir a fer la meva màscara, que era un prisionero, amb el bombo. I llavors la gent al fora del carrer em deia, ah, però, entonces, estàs embarazada de verdad? I dic, bueno, sí, claro, no puedo tal. Vaig parar a Persèfone, vaig tenir l'Aleix, em van substituir i em vaig reincorporar a la gira amb l'Aleix bebé, després dels 4 mesos. I l'Aleix va venir a fer gira de Persèfone i, no?, que és això que a Comedians era, doncs sí, doncs ara tenim, doncs l'Aleix també vindrà perquè li donava el pit i perquè si no, no? I era plan, doncs clar que ve l'Aleix, clar que ve l'Aleix. Clar que ve. Brutal. Després d'aquest període, no?, amb Comedians i amb el nadó que t'acompanyava, amb l'Aleix que t'acompanyava a tot arreu, el 2013 trobem al teatre, a l'Almeria Teatre Barcelona, no?, un caramelet, no?, un bombonet cantant Gershwin. No? Ai, sí que bé, quin gust. També amb el... aquí era amb el Xavi Torres, i aquí la idea neix amb la Georgina Llobrador i la Bèlia Guerra. Amb la Georgina ens havíem conegut fent Mamma Mia juntes. Exacte. Amb la Bèlia no havíem coincidit mai treballant, va ser la primera. I allà, si ens vam entendre, primer havíem fet un concert, ens havíem entès la mar de bé, ens vam engrescar, i llavors vam crear el Gershwin. I got Gershwin. Molt bé, amb el Xavi Torres, doncs, què t'he d'explicar? Brutal. Hi havia una mica, a vegades, ho vam fer a l'Almeria, llavors el Víctor també va fer alguna ullada, també des de fora. Molt bé, i era un espectacle, bé, era un bombó. Era un bombó. A més, uns arranjaments del Xavi, no? Meravellós, una feina xulíssima. I era tot en anglès, que això potser era l'únic que penso, així he vist en perspectiva amb els anys, que potser sí, no sé, bueno, ens érem, no sé, vam decidir fer-ho tot en anglès i així va ser. No sé si hagués estat diferent si haguéssim cantat en català, no ho sé, bueno, no ho sé. Així va ser i bé, molt bé. I també el 2013 entres en una companyia que
L'ajuntem perquè ja has estat diferents vegades, que són el Parking Shakespeare, no? Que també tenen un llenguatge, així com comedians, no? Quan dius comedians et venen unes imatges claríssimes, no? A la ment. En pàrquing també et veu segurament un parc, no? Treballar amb semicercle, a l'aire lliure, no? I amb obres de Shakespeare com Treball d'amor perdut, Romeo i Julieta o Ricard III, sí, no? Sí, sí. No sóc una actriu fixa de la companyia, no sóc de les membres fixes de la companyia, però sí que amb circumstàncies o substitucions o accidents d'última hora o alarmes diverses que hi he pogut entrar. Vull dir, sí, de fet, cada vegada està per un motiu diferent. Exacte, és un codi, no? Han aconseguit tenir el seu segell, era una cosa que aquí no es feia, no? Que és el Shakespeare in the Park, i doncs molt bé, ho van agafar, ho van exportar, van trobar aquest l'espai dels Til·lers, al parc de l'Estació del Nord, i al final té això de teatre obert per tothom, que la gent ve, comparteixi, i tenen un públic molt fidel, no? Que realment ja porten, què, 12, 13 anys? Sí, sí, molts anys porten. Crec que 12, 13, no, ja t'ho diré, el meu fill té 14 anys, perquè el rock va néixer quan això també naixia. Ja està, llavors ara ja estan en el punt de revisar, retornar a comèdies de Shakespeare i revisar-les, no? Tornar a una nova versió, perquè va arribar un moment que van fer totes les comèdies i ja no els hi quedaven comèdies. I ara què fem? Oh, doncs tornem-hi i ara els hi donem una altra volta. I sí, sí, sí. I un títol curiós també trobem, vinga, que és Un micro musical. Ah. Que això va ser Tot esperant Joel Joan al micro musical, oi. De Pau Escrivà. Clar, a veure, Pau Escrivà, no? Guionista, no? Director, no? Més del món audiovisual. I això va ser realment una fantasia meravellosa de la Georgina Llauradó, d'una de les Mars Malos. Llavors existia, allà al costat d'on ara hi ha la Filmoteca, un microteatre, eren els microteatres que eren allà. Doncs clar, hi havia microteatres i, escolta, fem un microteatre musical. Bé, boníssim, era superdivertit. El Joel va venir a veure-ho, li va encantar, perquè al final eren dues freaks fans que munten un musical i que pensen perquè realment tiri endavant necessiten que el Joel Joan vingui a actuar. I llavors un dia va venir el Joel a veure la funció i evidentment va sortir a actuar, clar. O sigui que ja vam tancar el cercle. Aquest micromusical va tirar molt de temps. Després la Georgina i jo al final no ho podíem fer i va continuar, ho va entomar la Mònica Vives amb la Gemma Amorós i van seguir fent una pila de bolos. Perquè és que hi ha molt de circuit de petits festivalets de microteatre per Catalunya i ho van fer una passada. I que és important que el teatre musical entri en tots els formats, clar, des del BTM amb el Mamma Mia, fins al micro musical, no? Sí, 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 sí. I un altre títol, molt divertit, curiós, és What did you expect from Mr. Spector? Vale. I això venia, també és amb el Pau Escribano, de Phil Spector, que era un productor musical, sí? Bueno, un reconegut productor musical farcit d'anècdotes tremendes, escabroses de coses, no? Era un productor que es veu que treia la pistola a la sala, no? A la sala de gravació. Pah! Bueno, un tio, bueno, de fet, crec que ha acabat fatal aquest senyor, ha estat a la presó, moltes històries. O sigui, una vida molt fosca, però que va ser el productor musical d'una època i de molts grups, i és que el que es va inventar el world sound, el mur de so, a nivell de tota la música, Tina Turner, tot, i llavors li vam voler fer com un homenatge a Phil Spector, i la banda sonora, sí que la banda era rock, o sigui, la banda sonora de l'espectacle era rock, i bueno, va ser una bogeria, va ser una feinada brutal, i també són aquests projectes que al final dius, buah, moltíssima feina per haver-ho pogut acabar fent en un estiu a Barcelona, i allà també ja no va anar més enllà. Però sí, sí, va ser brutal, sí. Tot suma, no? Tot. Sí, sí, i tant. Un espectacle també que es va veure, podríem dir, pràcticament una nit, a un grec, va haver molta gent perquè estava ple, era el final del grec del 2014, que va ser un musical en concert, no?, de Nevares, no?, a partir d'un text de Pere Calders. Exacte. No? Amb un luxe també d'orquestra. Imagina't. Orquestra, bueno, teatre grec, orquestra. Era una peça musicada, crec que de feia molts anys, de l'Ignasi Roda. Que jo coneixia el Frederic Roda, però no coneixia l'Ignasi, que és la mateixa família, o no el Roda, no? Una família de teatre català. Exacte. També, important. Sí, sí, i llavors, doncs sí, va ser en format concert,
crec que la història era molt bonica, musicalment també crec que era molt, molt interessant, però sí, són aquestes produccions que són com tan enormes que o hi ha algú que creu molt en el projecte. Clar, i posa... Ens falta a Catalunya encara. Ens falta, em sembla que encara ens falta. Sí, sí, perquè allò podia ser una bona manera de presentació de tenim fins aquí, no? Sí. A partir d'aquí, què hem de tocar, què podem... Com podem sumar? Hi havia cor, hi havia... Molt, i la música era molt bonica. Sí, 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 però mira, va ser, sí, va ser el grec. Va ser un grec. Ja està. Allà va final ser. De temporada. Sí. També amb l'Ignasi, no? Mm. Vas fer una lectura dramatitzada de la, de l'ADPC, de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, que està molt bé, no? És el que dèiem, que els musicals arribin, és a dir, que en, segurament en la majoria d'aquestes lectures són lectures de text. Però fer una lectura d'un espectacle musical, fantàstic, no? És això mateix, exacte. Obrir també, omplir la parcel·la, en el, no? Que dins del gènere o dins del format també pugui entrar el teatre musical, clar que sí. I és això, no? Una vegada més era doncs, això l'Ignasi, tot l'univers de material que ell tenia de músiques, no? De composició, de coses que ell havia fet i que això que havia escrit, que havia adaptat. Això era com una adaptació de L'Illa del Tresor, fet així, fet com una adaptació i en musical, sí. I el 2015, un altre espectacle de nominació, que l'has dit tu abans, no? A la Burgesa, no? Al Teatre Acadèmia. Al Teatre Acadèmia, que té... Teatre Acadèmia té una, és un espai molt... té un encant. I sí, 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 al final era... En aquest cas el Jordi no va poder, no podia, i llavors vam agafar l'Albert Mora. També direcció del David Pintó, i en aquest cas la composició direcció musical, que era del Dani Campos. I... També va ser finalista dels Premis BBVA de teatre. Sí, de teatre, sí. És que al final era una història divertida, comèdia, amb text. Tornem una mica a això. L'interessant de la Burgesa seria que l'espectador digués, ai, ara no sé si era text o era cantat, o quan han anat d'un lloc a l'altre, que això és el que ens hauria d'interessar, que surts i dius, ai, això era cantat o no era cantat. I té uns números, i té unes escenes, aquest text, molt, molt brillants i molt, molt divertida, jo recordo. Bueno, ara, clar, també l'exigència quan fas un espectacle que sou dos, sí, oi? Sí, clar. I amb el públic aquí al costat, no? Aquí davant. Sí, sí, mira, el públic et diré que no em fa tanta cosa. Ara, aquesta exigència, que quan fas espectacles de petit format i de musical, que és això, que no et pots amagar... De... I llavors és com... Que són muntatges que t'obliguen a ser-hi molt, d'estar, no? Que són a vegades poc compatibles amb la vida que a vegades portem, d'ara fer una classe aquí, ara corro cap allà, ara vaig a buscar el nen amb música, no sé què, espera, que aquell té entrenament de futbol, espera, oh, la, espera, que ara arribo al teatre! No, però... Bueno, es fa el que es pot. I hem dit companyies que tenen un segell, des de la Goll de Gom, als Pàrquing, a Comedians, no? Un altre segell són la, amb qui vas fer la flauta màgica, no? Jo crec que el d'estil de Furbi, no? És també una... Els Furbi, total, amb la Gemma Beltran. Jo havia conegut a la Gemma estudiant a l'Institut del Teatre pels tallers de Comèdia de l'Arte, i els havia seguit molts anys, i llavors ells van fer una primera flauta, bueno, van fer la flauta molt de temps, tant de temps que això que passa, que llavors arriba un dia que hi ha una actriu que no ho pot seguir fent. En aquest cas era l'Anna Herèbia, i llavors vaig entrar per fer, per fer el relleu amb ella. I també està bé revisitar d'aquesta manera divertida, no?, una partitura... I una feinada d'estudiar això també, mare meva. És que recordo amb l'Anna Alborg i les dues quedant per estudiar, perquè era una... Sí, la Caral també, bueno, hi havia l'Anna que també entrava per la Caral. Mare meva, quantes hores que estudiem, eh? Moltes, moltes hores. Parlant de companyies mítiques, no podia faltar, jo crec, una companyia amb un segell únic, m'atreviria, arreu del món, que és la Cubana. Sí, no? Amb un Gente Bien, que jo crec que hi havia una partitura meravellosa del Joan Vives, que estava trossejada perquè això que passa a la Cubana, que mai és, que acaba sent el que ha de ser, perquè sí, passen sí, coses, sí, no? Sí, sí, sí. Però, i a més també hi havia una certa
ironia i reivindicació en què s'han convertit alguns tipus d'espectacles de teatre musical, no? que fallen en aquell aspecte, en aquella obra fallaven les cadires, no? I s'havia de suspendre la funció, quan dius, bueno, potser l'actor i l'actriu tenim alguna cosa a dir, no? No, estic total. Que la Cubana va ser, doncs clar, d'aquelles doncs, altres coses que tu tens allà, o sigui, jo recordo la Cubana, el primer que vaig veure jo de la Cubana va ser Cegada d'amor, i jo recordo sortir de Cegada d'amor i parlar amb una amiga meva i dir, ens comprem entrades per tornar-la a veure? Sí. I sortir de la segona vegada i ens comprem entrades per tornar-la a veure? Sí. O sigui, vam anar a veure Cegada d'amor 3, 4 vegades com unes boges, perquè, a veure, tenies les tresines, no?, que ja era com pom pom. Llavors tenies el teatre, ja. Clar, per mi el de Cegada era... Llavors, la meva parella que havia fet o sigui, quan es va tornar a fer el Coco. El Coco Negro. Vull dir que la companyia ja l'havia com viscut una mica més de prop. I això, des d'aquestes coses que passen, també amb Gente Bien, vaig entrar perquè l'espectacle ja estava assajant i també la Mont estava malament s'havia lesionat i de sobte semblava que la cosa podia anar més per llarg o que no se sabia exactament, i llavors el Jordi Milán havia vingut a veure a la Burgesa, a l'Acadèmia. I aquí havies de fer de Burgesa. Exacte, llavors, clar, ell va dir, saps què passa? Que és que això que jo m'imagino és això. Tu saps fer això, no? Doncs ja està. O sigui, clar, llavors era on arriba allà, però clar, la Cubana és una escola, allò, a part de, no? De ser una família, és una gran escola, perquè ningú t'ha ensenyat gaire massa res de tot allò. I llavors hi ha el gran mestre director, que és el Jordi Milán, i sí, però clar, per mi allò va ser brutal, perquè la Cubana tenen una manera, no?, dels espectacles, de gires, que per mi era impensable, per la meva situació familiar. Jo tinc dos fills, visc a Barcelona i no veig marxar pel món excessivament molt, sí, no? deixant-los aquí. La qual cosa, per mi, la Cubana, que és una companyia que fa 2 mesos a tal, 3 mesos, no ho veia. I de sobte, Gente Bien, les coses es van endreçar perquè només es faria a Barcelona. Clar, la cosa era, només es farà a Barcelona, es farà tota una temporada. Home, fer tota una temporada a Barcelona, això ja no passa. Sí, sí. No ens passa perquè els teatres tinc tant. No, van, cada 15 saltant. Dies i canvia. Meravellós. I va ser una experiència, vaig aprendre moltíssim. Em va fer, com a actriu, l'exigència és tant que t'obliga a estar allà, no? No pots penjar, no pots despistar, no, vull dir, és tot, a més, ja saps, la Cubana, no? Que tot és l'energia, sí, sí, sí. El ritme, els canvis, allà me vaig passar superbé, perquè sé, la Mercè Comés, pues, clar, què t'he de dir, no? La teníem allà, bueno, que a més teníem escenes juntes i clar, es creava allà un vincle de sogra i jove, la mamita, bueno, li dic mamita, encara li dic mamita, com estàs, mamita? Perquè, molt xulo, molt bé. Vas participar en un cicle que jo crec que era un carmelet, que la Covid ho va acabar, no? Que era el Monday Monday, a l'Eòlia, on hi havia algú consolidat, es barrejava amb algú que havia guanyat un concurs, no?, d'estudiants, no?, i acabaven fent un sí, espectacle, sí. Que alguns d'ells van acabar sent espectacles en teatres, en temporada, no? Amb tot va tocar... Javi Vélez. Clar, jo no el coneixia de res, Javi. El Javi no sé si em coneixia gaire, però pobre, va ser... I va fer un bombonet d'un sí. Compositor que l'hauríem de visitar més. Que aquí no es coneix, no? Aquí no... no bueno, no l'hem vist, no l'hem vist, crec que... Em sembla que sí, aquí sí, no l'hem sí. Vist. William Finn. I fantàstic. Fantàstic, perquè... una meravella de compositor, que busquin coses de William Finn. Sí, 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 clar, és que al final el material no te l'acabes. I fins i tot com a intèrpret et va molt bé, perquè de sobte el David diu, és repertori de William Finn. Dic, jo de William Finn diria que conec dos temes. Quants dius que n'hi ha en aquest concert? Tants! Val, doncs, sí, no? Sí. Pum, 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 pum. I també va ser amb la complicitat del David Pintor. Ah, superbonic. I sí, i plaers infinits. Bé, va anar també amb el primer Monday Monday, que ho vam poder repetir més vegades. El que sí que no va sortir d'allà, en el format concert. És una de les coses que tens allà com guardades en un calaix, de dir, aquest material trobo que algun dia l'hauríem de recuperar i potser fer-li... Sacsejar-lo. Sacsejar-lo i endreçar-lo, potser, perquè
crec que ja té molt potencial, diríem. Doncs a favor de que torni sí, aquest plaer infinit. Infinits. Exacte. I un títol que m'ha costat, que és Clar, la teva cançó. No? Que aquí et vas retrobar amb una persona que havia ensenyat no, tot el estil. Exacte. Clar, que ara em preguntaves d'on venia clar. Clar significa cantar en la llengua dels Adjabe, que és una de les llengües més antigues que es coneix d'Àfrica, així del vall de l'Udubai, papa de Tanzània. Això és quan entro a Inspira Teatre. Inspira Teatre és una companyia petita de teatre per a tots els públics i neix el projecte perquè una companya meva, la Neus Humbert, que també forma part d'aquesta companyia, havíem estudiat juntes a l'institut amb la Neus, del teatre, i va dir, mira, em va dir tres coses que em van encantar. Em va dir, a capella, música a capella, em va dir, música d'arrel africana, tradicional, i nadons. I mira, jo nadons, no he treballat mai, no he fet res mai per nadons, però em sembla que ha de ser la cosa més preciosa i més difícil que puguis tirar per la cara, perquè en un nadó no li pots dir, espera, que ara marxarem. No. O entra o no entra. No entra. I a més van entrar perquè hi ha reconeixements aquí, no? Perquè això va ser el Premi FETEN 2020 a millor espectacle per la primera infància. Sí. És que amb Clar vam descobrir un univers que potser també hem descobert aquest punt de voler fer una mica allò que dèiem abans de on col·loquem, amb quin rigor ens posem amb el teatre familiar, amb el teatre per tots els públics, doncs com et col·loques amb un teatre, amb un espectacle 0-3, però que som tres actrius que venim del teatre per adults, qui més o qui menys, amb una partitura que també és allò que quan la VIP ens portava les partitures era com vinga que ens hi hem de posar, que després tot sona fàcil, molt bé, perquè és la nostra feina fer que soni fàcil, però que hi ha molta feina al darrere, que hi ha molt de respecte a la direcció, a la Clàudia Moreso, això, i ostres, de sobte es va crear un equip nou, que fins llavors no havíem treballat juntes, perquè la Viva al final, jo havia coincidit amb ella donant classe, bueno, sí, és a dir, jo vaig començar a donar classe a Eòlia gràcies a la VIP, que ens havíem conegut d'anys endarrere, i llavors buscàvem amb una directora, un director musical que pogués entendre aquest univers o que poguéssim compartir aquesta sensibilitat, i a mi vaig dir, per què no la VIP? I l'Esther Westermeier, que és la fundadora d'Inspira, deia, ella la tenia, doncs això, aquestes peces que tu tens allà dalt, no? En la palestra de... I deia, home, no és estupenda, però tal, però jo l'admiro moltíssim. Dic, escolta, ens dirà que no, dic, però per què no li preguntem? Doncs mira, va resultar que la VIP, de tota la pila de milers de coses que havia fet a la vida, una cosa que li venia molt de gust i no havia pogut fer era una cosa així. I llavors va ser molt fàcil, molt agradable. Encara fem... Em sembla que d'aquí dues setmanes ens anem a Saragossa amb el Clar. És a dir, que és un espectacle que segueix girant, perquè el vam estrenar, va arribar la pandèmia, tot allò que ens va passar, i ja està, després un cop això ho hem superat i segueix. I clar, encara el fem. Doncs encara poden pescar-lo. Ja podeu pescar. I també un altre espectacle premiat d'aquest estil familiar va ser el Sotabosc. Sí, seguint com una mica amb la dinàmica que havíem estrenat amb el Clar, que són... No, espectacles que no tinguin una mirada infantilitzadora o una mirada alliçonadora, pedagògica sobre les coses. No. Nosaltres des d'aquí, des d'on som, i ells, no, ells entren, capten... Llavors, va, clar, evidentment has de crear un univers que els sigui agradable. No? A un nadó no li pots posar un volum no, bestial, no pots fer fosc abans de començar l'espectacle. No? Llavors, bueno, també tinc molts fills i filles, amics, amigues, conillets d'Índies, d'això funciona, no? Funciona. Ostres, alerta, perquè si el so ve d'aquí, tots fan així, no? Perquè encara que tu estiguis aquí, clar. Per tant, vull dir que són coses que... Tal. I Sotabosc, doncs, bueno, Sotabosc està sent una passada, vull dir que estem de gira, en realitat, ara. I Déu-n'hi-do, perquè ja... És veritat que és una edat de les criatures que les famílies tenen moltes ganes de compartir experiències amb ells.
La qual cosa es crea... Com, no, després, quan tenen 10 anys o 12, ja costa més que els portis al teatre. Però aquestes edats, no. I llavors la família ve amb moltes ganes. Els tenim a terra, els tenim aquí davant. Està realment molt pensat per ells i molt escoltant-los amb ells, no? Molt, molt tenint que els pot agradar tal. Llavors ara estem amb el Sotabosc a full. Que duri. I tant. No ens queixem. No ens queixem perquè això està anant molt bé. I també has estat en diferents escoles, no? De teatre i de teatre musical, donant classes, no? Com està el panorama? Què ha canviat de quan tu estudiaves? Què està igual? Què s'ha de millorar encara? L'alumnat ara arriba amb una formació que jo admiro. És a dir, quan jo dono classes i dic, val, 5 minuts de pausa, perquè són classes de 3 hores, me'n vaig un moment al lavabo i veig que es posa una a tocar el piano, l'altra no sé què, i penso, uah, que bé. És a dir, que crec que cada vegada puja gent més preparada, amb més formació, amb més estudis musicals. Bé, molt bé. Jo crec que de mica en mica a Barcelona, que han anat sorgint diferents centres, crec que cadascú està també trobant una mica el seu estil o el seu segell. I llavors, doncs jo crec que potser a vegades ens falta explicar-ho una mica més, que no només es quedi en la rumorologia. Allà sembla que faràs més això, o allà sembla que aniràs més per aquí. Potser s'hauria d'explicar una mica més, però és veritat que hi ha molta oferta ara. Clar, quan nosaltres... Vaig venir al Memory, que em va encantar. Perquè però... és la primera escola... Que perquè era la primera escola de teatre musical, i era l'Àngels Bunyalons, i era el Ricard Raguano, sí, tal. I llavors és veritat que hi havia el timbal, doncs feies claqué, o feies més tal, no? Hi havia més la cosa de pantomima, no? Però és veritat que ara tenen molta oferta, i... jo crec que puja gent molt preparada, molt preparada. I venen ja també amb... A vegades trobo a faltar que els falta una mica història del teatre musical. Però ja està, per això venen a les escoles a aprendre'n, perquè ja els ensenyarem, no? Mm-hmm. Perquè a vegades estan molt, molt centrats en tot el patró musical i el que es ressona darrerament, però llavors els hi poses Gershwin, que jo els hi faig, o Cole Porter, i no tenen ni idea. El Porter, i dius, mare, no passa res. No, i ja no et dic si te'n vas a finals de segle. I si això passa amb el teatre musical americà, que diguem-ne tenen una indústria molt més forta i consistent que la nostra, potser a mi em resultava també dolorós, no?, quan no sabien que s'havia fet el Memory, el Mikado, Nit de Sant Joan, Gloops, no?, espectacles, Retaula del flautista, no? Sí. Espectacles que han marcat la història del teatre català. Vull dir que això potser les escoles també haurien d'acabar de recolzar. Exacte, no? Que no tot el material que... O sigui, és a dir que... Clar, a mi m'encantaria que quan arriben a primer, el primer que fan sigui història del teatre musical. Per ubicar-se. Perquè si no ells o elles estan esperant el no sé què de torn, sí, i dius, no, però és que un moment, que és que tot això veu... Sempre poso el mateix exemple, no?, que quan coneixes la vida una mica de Cole Porter, entens el per què amagat d'aquelles lletres, no? Clar, i anècdotes, i jo treballo amb el Xavier Gans, un gran pianista de l'Institut del Teatre de fa una bona pila d'anys, que és un savi, que crec que l'alumnat jo crec que és un privilegi, no?, poder tenir un mestre així a l'aula, que els explica anècdotes, no?, de la música de Cole Porter, no?, els explica, i clar, això és el que fa que, no, que realment poder veure una mica d'aquest, no?, de la saviesa, del coneixement, de l'experiència, i sí, jo crec que bé, està bé endreçar, està bé revisar el material també, perquè a vegades hi ha coses que dius, ostres, doncs fins... Doncs potser això ja està bé, ho podem deixar reposar perquè després no, hi ha més material o més coses a revisar. Però bé, però també treure'ns una mica el prejudici de... Això que dèiem, no?, actor de musical, no?, que fèiem la broma de dir, ai... Actors i actrius. Ja, sí, estaria bé d'actor, per mi, eh?, actor que s'expressa, no?, cantant o que no ens sorprengués. Que tal. Ara, entenem que el teatre musical són tres disciplines... exigents, molt complexa, i que si poguessis dedicar 5 hores al dia al cant, 5 hores a l'interpretació i 5 hores a la dansa, val, i llavors ens morim perquè hem de menjar i dormir, però és veritat, és molt exigent. Haurem de demanar un plus de 24, de més que el dia tingui més de 24 hores, no? És veritat,
pels de musical. Exacte. I també has fet aparicions a la televisió. Poques, però... És un llenguatge que és molt del segle, final del segle XX i del segle XXI, no? T'agradaria posar-hi més el peu a la televisió amb un ritme també diferent que el del teatre, segurament. La veritat és que sempre m'ha fet molt de respecte l'audiovisual i tampoc tinc tanta experiència, però vull dir que sí, típic que et truquen, capitular del colabrot de la tarda, no? Després de dinar. Que molt bé, però com a mi m'encanta el teatre. O sigui, a mi m'encanta assajar, a mi m'encanta la certesa realment que cada funció és diferent. Que l'altre dia estàvem a València fent funcions amb Sotabosc i la Falca del teatre deia aquesta funció que veureu ara no es repetirà mai més. I és que és veritat. I el que passi aquí i ara només passa aquí i ara. I això, on el món on estem ara, de pantalla, sobre informació, no, deixeu els mòbils a fora, o sigui, estigues en el present, que si ja costa, sí. No, cada vegada ens costa més. I a mi m'agrada això del teatre. Llavors, l'audiovisual, el respecto moltíssim, crec que es guanyen millor la vida que nosaltres, però és veritat que jo no aposto per mi. El verí del teatre, no? No aposto per mi en el món de l'audiovisual, perquè el teatre per mi té una cosa... És, no sé com dir-t'ho. A la tele, tu no pots tocar res, no? O sigui, ara vindrà un noi o una noia, et posarà això, i tu fes la teva feina, digue-ho el millor que puguis, perquè si la llum era bona i el so era bo, el teu... Ja està. El teatre, no? Arribem al teatre, mirem... Ostres, què tal l'acústica? Va, el Guillem, el nostre tècnic, on tal? D'on ho pengem? Baixa la barra, escolta, prepara les papallones, no m'han recordat... Jo, això té una cosa d'artesania que a mi em fa més feliç. Doncs a fer teatre. A fer teatre. A fer teatre. I hem arribat al present en aquest viatge en el temps i sempre acabem amb una bateria de preguntes ràpides, que a vegades són ràpides de fer però no de pensar. No, em sap molt greu, sí, em sembla que... Quin va ser, aquesta, crec que l'has dit, quin va ser el primer espectacle que vas veure que recordes? Sí, que m'impactés va musical? Ser, sí, de musical, La botiga dels horrors. La versió de l'Àngel Muñoz. La de l'Àngel, Pep Anton Muñoz, no? Dirigida pel Bozzo. El Teatre Victòria. Francesc Orella, sí, sí. La Lizarán. Sí, sí. Això em va impactar molt, molt. Perquè, no sé per què, no m'ho espero, no. Em va impactar. Si t'haguessis de quedar amb una peça, amb una cançó, difícil. Amb una cançó? O amb algunes que t'emportaries a l'illa deserta. Em passa una cosa, no en puc dir una i et dic per què. Perquè m'ha passat sempre que de sobte m'obsessiono, ara menys, però m'obsessionava amb un musical o amb una cançó. Va a temporades, això. Llavors, sí. I llavors recordes els anys no sé què, deies, buah, mira, és que Seasons of Love, sortíem de 15, anàvem al Passeig de Gràcia, ficàvem una gorra, la Mònica Vives, el Ferran González, el Joan Vázquez, la Fucho... Vale. Llavors, és que no ho puc dir, em sap supergreu, però no ho puc dir. Sí, és veritat que va haver-hi una cançó que vaig pensar, ostres, aquí començo a volar, que va ser el meu taller final de l'Institut del Teatre, que va ser un Lady in the Dark, vull dir que si hagués de dir una cançó, és una mica literatura, però diria que el My Ship va ser una cançó que tancava l'espectacle asseguda a l'escenari, sola, que ho va dirigir el Josep Maria Mestres, i allà recordo acabar aquell taller, que era l'últim de quart, i dir, vinga, a partir d'ara ja sal a la piscina una mica. sal al buit. Sal, i el My Ship. Però no és que sigui una cançó que diguis, bueno, doncs sí, és una cançó bonica, però tampoc no és. Però és veritat que té una història. Un autor. Un autor, clar, jo he de dir Sondheim. No puc dir, és que clar. No obliguem, és a dir, Sondheim, perquè moltes vegades surt Sondheim, no és una obligació, però sí, sí. És així, tant de bo... El mestre, sí, ja està. Sí, és així. Un record que t'hagi donat al teatre, que no es puguis borrar, bo, dolent, com a intèrpret, com a públic... Home, també en tinc molts, però de records, però... Jo diria que un record
potent va ser la primera reunió que vam fer, que era el meu aniversari, que la vam fer a la Caldera, quan la Caldera estava a Gràcia, amb el David Pinto i el Jordi Vidal, que el David ens va treure una llibreta, el David i les seves llibretes, va treure una llibreta dient, us vull proposar una cosa. No? I allà va arrencar com el Johnny Gen. Aquell moment va ser molt bonic, i després, no ho sé, jo tinc com una, no sé si és mania, però que quan entro en un teatre, sempre hi ha un moment que em miro la sala, no? I, no, veus tal, no? I com respires una mica i dius, va, no sé, sempre penso, jo no sé si tornaré mai a aquest teatre, no? O sigui, però aprofita-ho ara que hi ets perquè m'encanta. I per últim, què és allò que per tu només té el teatre musical? Mira, el teatre musical, acompanyat amb la música, té una cosa que la música amb un acord, amb una nota, amb dues notes, et col·loca emocionalment en un espai, que jo crec que la música acompanya, vull dir, aquest estat emocional en el que et transporta la música, si ho acompanyes d'una història que expliques, jo crec que això és, no? Com que arriba per uns poros que no arriba, el teatre arriba per un, jo diria que el text arriba per un altre lloc, no? Sí. Hi ha una mica més de raciocini i tal, potser. El teatre music, per mi la música, no? El teatre amb música té un, que té, així, no? I que et provoca de sobte, jo recordo, no? Els Miserables, i de sobte no saps per què, però, buah, et poses a plorar que no saps què t'està passant, però és no sé com dir-ho en català, overwhelming, saps? Com sobreacogedor, no? Sí, sí, no sé com dir-ho. Que a mi, però entenc a mi, després hi ha gent que li fa urticària, però a mi és únic. Doncs únic. Que molta gent trobi aquesta cosa única que té el teatre musical i aquestes emocions, no? Que estem acostumats a les tauletes, a les pantalles, no? que es deixin emocionar, sigui musical, sigui text, sigui dansa, sigui el que sigui, però que sigui un art en viu, en directe, que és una cosa que sabem que els marcarà segurament. Segur. I que ho recordaran. Doncs moltes gràcies per haver fet aquest viatge en el temps. A vosaltres. Moltes gràcies per haver-me convidat. Moltes gràcies. I amb vosaltres ens veiem d'aquí un mes a la propera entrevista.